Hell, oh, my goodness. I didn't know I was here. Do you know my name? You can't go wrong when you try. Always got to try. No matter how long that shit takes. Sobre el tocador, el matissador de polvos que ha usat una vintena de vegades. És seu. I el llapis ulls negre que ja ha donat profunditat als seus ulls blaus. El tub de cola per a les pestanyes se l'ha deixat obert. Un descuit sense importància. Allà esperant està a la barra que untarà en breu els seus carnosos llavis. I una pinta amb què retocarà les ondes daurades dels seus cabells curts. Prefereix donar-li forma amb les seves mans. Sostenien amb elegància una copa de xampany. I més enllà s'amaga l'ampolla de Chanel 5, que es posarà al coll quan acabi. El perfum de la Marilyn. La mirada. M'agrada la mirada fixa sobre la línia que perfila el contorn dels llavis. La sensualitat etèria, però en ella, eterna. As I once was. So come on, what you waiting on?